Pues Mari Carmen, tinc que fer un documental per a una assignatura. Un documental? Sí, Com jo? sí, un documental d'ensayo, se diu. Un documental d'ensaio, això què és? No ho sé, encara, és que només he anat a 2 classes per ara. És documental... Jo, tens Docu... que anar a classe si no No, t'enteres. però només he tingut 2 classes, porta 2 setmanes de classe només. Ah, vale. Què? Documental d'ensayo és com documental però raro, saps? No un documental típic, sinó raro, i ja està. Ningú sap el que és realment un documental d'ensayo, ni la mestra ho sap. I de què vols fer-lo? Ja ho has pensat o no? Pues és que tinc un problema perquè no tinc càmera i això, entonces, clar, no sé de què fer-lo. Se m'havia ocorregut fer un documental del transport públic en Bogotà, perquè és un caos total, no? De les bussetes, tot això, estaria guai, però sense càmera no sé com fer-ho. Jo si tinguera te la deixaria. I has pensat alquilar-ne allí o no n'hi ha? I a la universitat no ne tenen? Sí, he pensat alquilar-ho, però no tinc ganes de gastar-me diners. I a la universitat me la deixa però una setmana només, en una setmana no tinc prou de temps, perquè tinc altres classes també i tot. Però tinc una altra idea. Ah, vale. He pensat fer un documental en eixa càmera, d'ací. Era de l'Skype, si se veu supermal que se penja. Bueno, pues ja m'apanyaré. Però pensa fer un documental com es diu? En els mitjans que tinc, que és la càmera de fotos i la càmera de l'ordenador. Entonces vull fer un documental sobre les relacions a distància. Saps? Te'n recordes quan vaig trobar les cartes d'amor entre mon pare i ma mare? Sí, ja fa anys això. Sí, pues vull fer un documental que compare la nostra relació a distància en la relació a distància que tenien els meus pares, no? Guai, sona bé. I el que vull és gravar totes les converses que tinguem tu i jo. Totes? De tot el que parlem? Sí, de tot el que parlem. Gravar-ho per Skype. Però... Estàs gravant aquesta conversa ja? No, esta no. Fa uns quants mesos, el govern espanyol em va concedir una beca per a estudiar fora. Sorprès per la notícia, vaig fer les maletes. Em vaig despedir de la meva família i els meus amics i vaig pujar a un avió transatlàntic. No sabia què em trobaria i estava molt nerviós. Quan vaig arribar, tot em sorprenia i m'era exòtic. Però prompte em vaig adaptar als seus costums i vaig passar uns mesos de categoria. Ara, el govern espanyol vol saber què he estat fent. Així que este és el meu treball. Relacions 2.0. Un documental de Mari Eugeni. Mari, vull que digues a càmera que dones el teu consentiment per a que puga gravar les nostres converses privades. Dona el meu consentiment per a que pugues gravar les nostres imatges privades. Converses privades. Converses privades. I les puc utilitzar al documental. I les pugues utilitzar al documental. T'estime. Has pensat alguna cosa més? No pensa molt. És que tinc alguns dubtes, no sé si gastar-ho en off o no. Perquè la podria utilitzar per explicar coses, però encara no ho tinc clar. I l'únic que he pensat és que bueno, no sé si ho utilitzaré, però és ficar les nostres converses i després converses o fragments de cartes dels meus pares, no? I anar intercalant-ho. Però necessito que vagis a ma casa i escaneges fotos de mon pare i ma mare y que les cartes també les escaneges. Colmenar Viejo, 16 de octubre del 78. Querida Purín, ¿qué tal has pasado el domingo? Yo siempre estoy pensando en ti. Cada cosa que hago pienso en decírtela. Te escribiría unas cartas más largas, pero no tengo tiempo. Aunque aquí no se hace nada. Siempre estás en el patio, en formación, esperando que te manden alguna cosa. Y así pasan las horas, aburriéndote. Escribiendo en castellano me resulta un poco raro, porque siempre te he dicho las cosas en valenciano, y ahora parece que le esté contando mi vida a otra persona. Todos los días nos levantamos a las 7. Después del desayuno vamos a formar. Más tarde esperamos unas horas de pie, sin hacer nada. Los mandos pasan el día haciéndonos formar, cubrirnos y ponernos en descanso. Nos cuentan muchas veces por si falta alguien, y así pasamos el día, sin hacer nada de provecho o que al menos tenga algún sentido.
aunque yo me he presentado como profesor voluntario de graduado escolar y como bibliotecario. Poco a poco te iré contando lo estúpido que es la mili y que no sirve para nada. Hasta mañana. Un fuerte abrazo y un beso de tu novio. Modesto. ¿Sí? Ah, llévate això, que estem gravant. Bueno, Mari, te vaig a contar la història entre mon pare i ma mare. Si ja la sé, ja me l'has contat. Ja sé que te l'ha contat, però tinc que tornar-te-la a contar per a que es quede gravat i poder explicar-la al públic, ¿vale? Als espectadors. Va. A mon pare li diuen Modesto i a ma mare en Purín, i són del mateix poble, Sueca, un poble d'agricultors prop de València. Mon pare es va llicenciar en biologia i ma mare en química. Ma mare anava tots els dies amb el tren a València i un dia va caure a la via i mon pare, abans de que arribara el tren, va saltar a la via i la va salvar. Però què dius? Això és mentira, Eugeni. Ja sé que és mentira, però queda guai. Mari Carmen, queda guai. Un poc de chispeta al documental. En tots els documentals diuen mentires, pues en este, pues, sí. Poquet. Una cosa és la mentira i una altra cosa és l'exageració que acabes de fer. Conta la veritat. Pues mira, mon pare se va enamorar de ma mare, la va conèixer en el poble i al final va estar una temporada darrere d'ella i la va conquistar i ja està, i s'enamoraren. Ja està, t'agrada la història? Com la nostra. I per què no contes que també tu anaves darrere dos xicones i un dia tres xuares a cara ho creu, vaig eixir jo? Sempre me tens que retre la mateixa merda. Coi, ja contaré això? Sempre. Ara, deixa de molestar-me, continuo contant la història de mon pare i ma mare. Després d'acabar la carrera, a mon pare l'enviaren a fer la mili a Madrid, separant-lo durant un any de ma mare. Era l'any 78. Jo per sort m'he lliurat de la mili, ja que ara no és obligatòria. Però m'han donat una beca per anar a Bogotà a estudiar un màster. Separant-te de mi. Però tu per què demanares la beca, Eugeni? Mari, ja t'ho he dit, em pensava que no me la donarien. A més, ara no anem a discutir-ho, estic contant la història de mon pare i ma mare. Deixa'm continuar. El cas és que mon pare anà a la mili amb 24 anys, la qual cosa significa que era dels majors d'allí, perquè quasi tots tenien 18 o 19 anys. I era dels que més trellat tenia, més o menys com jo així. Sí, ja t'ha dit tu tindre més trellat, tindre 24 anys. Vale, Mari, per avui prou, vale? Ho deixem, ja gravem un altre dia, vale? Ho repetim un altre dia i ja està, perdona per molestar-te. Vinga, adeu. Perdona, Eugeni, però l'altre dia estava una miqueta insuportable. És que te trobo a faltar. No passa res, jo també te trobo a faltar. Tinc ganes de besar-te i abraçar-te. Jo també. Podries vindre a veure'm a Colòmbia per Nadal. I ho pagues tu? Coi, és que val molts diners, Mari Carmen. Ja, però tampoc tinc res. Estàs mirant vols? Agafa-lo. Clar. Bueno, vindràs a Colòmbia o què? No tinc ni un clau. No puc anar. Però és molt bonico. Però si sempre estàs queixant que Colòmbia és una merda. Bogotà és una merda. Colòmbia no. Colòmbia és guai. A més, tinc ganes de veure't i de tocar-te. I sempre estic calent i empalmat. Que les colombianes no te fan cas, Eugeni? Menys del que pensava. Pensava que triomfaria més, però no me fan molt de cas. Tens cels? Jo? No. Ah, no t'ho he dit. M'ha posat a classes de salsa. I ja tinc una coreografia. Sí. Vols veure? A ballar? Sí, ensenya'm. A veure. Ahí se veu el piso? Sí, ¿no? Sí. Només he menjat els peus, les mans encara no tinc ni poder. Se veu bé? Sí. Una vegada així, va. 1, 2, pico, cambio. 1, 2, pico. Sueca, 14 del 12 del 78. Querido Modesto, em trobo molt sola. Tinc moltes ganes de sentir la teua veu. He estat tocant per telèfon al quartet les d'una cabina, però només han fet que marejar-me passant-me de centralita a centralita sense poder contactar amb tu.
Volia dir-te que he aconseguit la feina. El dilluns comença a donar classes de física i de química a Bupicou. M'he posat molt contenta i tenia moltes ganes de contar-ho, però al recordar que no et puc abraçar m'he entrestit un poc. Per cert, els cucs de seda que em vas dir que et cuidara estan cada cop més grans i mon pare, quan torna del camp, els porta fulles de morera. Hola, Mari. Has llegit el meu correu? Sí, clar. Què portes posat, Eugeni? Ah, això. És el pijama que m'ha comprat, mira. Es diu Mata que anda. És un mono pijama. Mira, hasta pels peus i tot. Així. Pareixes un bebè. Què va? Mira. Damunt he ficat així un parche de rollings allí perquè mole. Ara està ridícul i graciós. Què va? És calentet. Bueno, has vist el meu correu que t'envia les primeres escenes del documental muntades. Què et pareix? Sí, ja ho he vist. Bueno, bé, pareix interessant si no fos la nostra vida privada. Però et pareix bé o no? Perquè tampoc és tan greu. Em pareix que es fa una miqueta llarg i que li falta ritme. Hauries de tallar un poc més les escenes. Ja, però és que no m'agrada tallar les escenes. M'agrada deixar-les com són, perquè no pareix que estigui molt manipulat, no sembla verosímil si està molt tallat. I tampoc m'agrada com apareix en el documental. Te veus lletja? No, no és això. És que jo parec la mala de la pel·lícula. Pareix que no t'aprecia i jo t'aprecio moltíssim. Ja ho sé, Maria. En quasi totes les escenes aparec criticant-te. I en cap escena te dic que t'estime. Jo mai t'he demanat que me digues que m'estimes. Jo sé massa bé que tu m'estimes. A més, jo tampoc sóc el bo de la pel·lícula. Jo pareix supermal. Sembla un mentirós que sempre està enganyant-te. Intentaré ser menys criticona amb tu. Vale. Val? Estic un poc farta del docu. Parlem d'una altra cosa, no sé. Conta'm coses de Colòmbia, què t'agrada, què no t'agrada, què et crida l'atenció, no sé, conta'm alguna cosa. De Colòmbia... Saps què és molt curiós? Els colors de la bandera. Els colombians els encanten els colors de la seva bandera. Sempre estan ficant-los per tot arreu. Quan no saben de quin color pintar alguna cosa, vale, groc, roig i blau. Sempre, sempre, tot. Hi ha coses que dius, hasta sota que tindré el color de la bandera, colla, són més pesats. I també saps que és raro que tota la gent en l'estranger pensa que Colòmbia és superperillosa, no? I tenen por, i diuen, cuidado en les FARC, cuidado en els paramilitars, cuidado en els narcos, cuidado no vagis pel carrer que te poden pegar una navaixada, però això no fa por. El que realment fa por en Colòmbia és el tràfic. El tràfic és el principal problema de Colòmbia. Vull dir, fa més por creuar el carrer o pujar a un autobús o a un taxi que anar a la selva, saps? Així, el color verd per a vianants significa roig i el roig significa perill de mort. Hola, Eugeni, què fas? Hola, estic fet del dinar. Mira, estic així en la cuina i vaig a preparar-me ajiaco. Veus? Saps que se m'ha ocorrit una idea per al teu docu. Mira, la que sempre està queixant-se del docu. Quina idea? Crec que hauries de contar un poc més la història de ta mare. Ton pare ha eixit prou i apareu lo de la mili, però no has dit res de ta mare ni què feia mentre escrivia les cartes. Tens raó. Pensaré i escriuré alguna cosa. No, millor m'ho contes ara conforme t'isca. Ara, en delantal i tot, què vaig? Sí, quedarà més natural. Sí, és de veres, quedarà més natural. Sempre tens raó, te pareixes a ma mare. Està bé. Estàs gravant? Tu què creus? Ma mare va néixer en Sueca l'any 55 en una família de llauradors. Ma iaio cultivava taronges i arròs, sobretot arròs. De fet, els dos meus iaios eren llauradors, els dos tenien camps d'arròs. Així que mon pare i ma mare tingueren una infant desapareguda perquè els dos eren fills de llauradors. De fet, ma mare era la major de 4 germans i mon pare era el tercer de 4 germans també. Com ma iaia materna tenia que criar molts fills, a ma mare la va criar una germana seva, ma tia Carmen, que no va poder tindre fills. Ma mare, quan era menuda, era una xiqueta molt treballadora i amb molta força de voluntat. Quan va arribar als 18 anys, li va dir a ma iaio, pare, jo vull estudiar una carrera. I ma iaio es va tirar les mans al cap i va dir, una carrera per a què? El que ha d'estudiar una carrera és l'home. Tu el que has de fer és buscar-te un bon nòvio. I ma mare li va dir, no papa, jo vull realitzar-me com a persona. Jo vull tindre una professió que m'agrada. Jo crec que val per a estudiar. La nostra veïna s'ha quedat viuda i ara
ha d'anar a fregar escales per a poder mantenir la seva família. I què vols estudiar, filla? Va dir ma iaio. I ma mare va dir, química. Química? No hi ha una cosa més difícil? I ma mare va dir, jo tinc vocació, papà. Ma mare finalment va estudiar química i quan va acabar la carrera va conèixer a mon pare i es posà a treballar en una escola de professora. És professora de química. Això era l'any 78, l'any de les cartes, l'any en què mon pare estava en la mili. En Espanya, en l'any 78, estaven en plena transició, feia poc que havia mort Franco, i aquest any es va aprovar la Constitució. No sé el que votarien mon pare i ma mare, si a favor o en contra de la Constitució. Hoy el día estará marcado en su totalidad por la marcha de la jornada electoral. Creo que hoy, que es un día tan lluvioso, la gente no debe quedarse en casa, sino todo lo contrario, salir, mojarse y poner su granito de arena para desatar todo aquello que parecía que estaba atado y bien atado. Necesitamos abordar con energía y yo diría que también con seriedad y profundidad la actual crisis económica. ¿Lo ha visto? Las cosas están cambiando. Ahora, también por usted. Bru se pone en su lugar. Quan mon pare torna de la mili, es va casar amb ma mare i tingueren 3 fills. Jo sóc el del mig. Jo no era un xiquet molt problemàtic, però tenia un defecte molt gran que ma mare no suportava. Soc molt vago, molt poc responsable i amb molt poca força de voluntat. Així que ma mare em marmolava quasi tots els dies, o bueno, tots els dies. I ella em deia, em vas a provocar un càncer. I com que era molt llesta i molt cabuda i sempre tenia la raó, al final va encertar i li vaig provocar un càncer. Jo tenia 18 anys quan ma mare estava malalta, així que el dia que tenia que triar la carrera universitària li vaig dir, mamà, jo vull estudiar cine. I ella va dir, cine? Pues, estudia alguna cosa de profit. Tu eres bo en matemàtiques i en ciència. Fes informàtica o telecomunicacions. Mamà, a mi m'agrada el cine. Crec que ma mare va recordar la seva conversa amb son pare i se'n va anar cap a l'armari, va treure una caixa i em va dir, si vols una bona pel·lícula, així en tens una. I em va donar la caixa. Jo la vaig obrir i vaig trobar les cartes d'amor entre mon pare i ma mare. Vaig començar a llegir-les, però no vaig poder perquè eren massa fortes per a mi. Les intimitats sexuals. Jo no podia comprendre que els meus pares eren persones sexuals també. Eren coses massa fortes. Al cap de 15 mesos, ma mare va morir i em vaig fer l'ànim i vaig llegir les 500 cartes. I ara, clar, al llegir una carta de ma mare és com si ella encara continuara viva, ¿no? Llevo varios días sin recibir ninguna carta tuya. Me entristece llegar a casa y no tener noticias tuyas. Yo he hecho algunas cartas en el tren de correos y otras en el buzón. No sé cuáles te llegarán primero. Tal vez las recibas desordenadas, como yo. Si algún día tenemos hijos, me gustaría que tuviésemos muchos animales en casa, para que aprendan a cuidarlos, a ser responsables y trabajadores. Crec que cada vegada escric millor en valencià, però costa molt. També volia dir-te que els cucs de seda ja han fet el capoll. Quan tardaran en eixir? Eugeni, el dilluns celebrem el cumpleaños de Marcel. Ja fa un any. T'agradaria vindre? Clar, que m'agradaria anar, però com? Ei, doncs jo puc portar el Mac a casa de Pilar i mos connectem per l'Skype. És a les 6 de la vespre dilluns. Què tens? Sí, a les 6 de la vespre són les 11 del matí, així tinc classe, però puc portar l'ordenador i ahí, com en la universitat hi ha una senyal de wifi, podem parlar. El que passa és un poquet mala la senyal, va molt lento. No sé si me podreu veure o si jo vos podré veure a vosaltres. Però bueno. Per cert, el dilluns també és l'aniversari de ma iaio. Pots portar el portàtil a ca ma iaio? Així en el bec, també ahí. Vale, sí, i mos connectem. Però ta iaio té internet? Sí, ahí hi ha una senyal d'internet d'un veí que jo pirateig a voltes. Eugeni, què vas a ponar? Fica recte, que te vaig dir xepa. Ah, sí. Això és fatal. Que mira on estic. Estic cagat. No, com? Ai, bo, Marcel!
Gireu-me la càmera un poquet. Espera. ¿Qué? ¿Teixita? Ahora, un poquito. ¿Lo veus? Esto se vería porque es pequeña. Sí. ¡Qué rico! Em podeu ficar damunt la taula o què? Eugeni, grava-ho. Estic gravant. Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Ella Conchita Guedes, no se me apunte Conchita Guedes. Que quede un tercer parte, tú. Es que soy de mejor, se me ompli, estar en la fiesta se me ompli. No se me da estar. Allá también. Cumpleaños feliz. Ja estàs més gros. Sí, estic més gros. Ja estàs grosset, ja tens més gana de menjar. Sí. Això tens que fer, menjar, rei. Perquè no patisques, per no patir. Mira, ja la iaia també. Mira el quadre xicotet, mamá. Ese quadre xicotet és el que ell veu. Mirau. Tu no veus el quadre xicotet que jo estic ahí assenyalant. Mirau. Això. Tot això és el que ell mos veu. Mira si mos veu. Mari, vull que digues la frase eixa lo més natural possible, ¿vale? No vull que es note que està forçada, ¿vale? Que és una frase insertada per explicar algo, ¿vale? Sí que sí, està clar, està clar. Pues, quan jo dic acció, la dius, ¿vale? Agarres aire i la dius. 1, 2, 3, acció. Eugeni, per què hi ha cartes en valencià i cartes en castellà? Doncs mira, quan els meus pares eren xicotets estava prohibit ensenyar en valencià a l'escola, així que ells aprengueren a parlar en valencià però a llegir i a escriure en castellà. Ells eren llicenciats, però no sabien escriure en la seva llengua. És un poc trist, no? Sí, així que quan va morir Franco, en Sueca començaren a donar classes en valencià i ells pogueren anar a aquestes classes i aprendre la seva llengua. I utilitzaven les cartes per a practicar. Espera, Eugeni, que tinc una sorpresa. Pues, a veure. Hombre. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vas Molt per ahí? bé, ¿y tú? ¿Cómo estás? Jo molt bé, así Colombia. Sí, ya el veig, ya, bueno. ¿Qué pasa? ¿Anem a hacerte una visita o qué? Sí, vine-te quan vulguis. M'acabes de fotre una escena, saps? Està ben gravant, però bueno, vale, no passa res. Una escena? ¿Qué esteu gravant? Un documental, però bueno, no passa res. Repetim ja. La repetim i ja està. Vale, vinga. ¿Pero tot bé o qué? Sí, molt bé, molt bé. Ara se li diu escenes als xocs estos aixina... Sexuals. íntims. Claro. Querida Purín, el ejército está lleno de mequetrefes inútiles. Ayer arrestaron a mi amigo Roberto solo por estar leyendo El País. ¿Cómo pueden encerrar a alguien por eso? Dicen que vivimos en una democracia, pero no es cierto. Tengo miedo que encuentren mis libros de valenciano. Creo que podrían enviarme al calabozo por eso. Seguro que piensan que soy un terrorista por aprender nuestra lengua. Pero no sufras. Los he escondido en la biblioteca. Desde que estoy aquí no ha entrado nadie. En la oficina han comprado una computadora que se llama Amstrad. Es muy útil. Es como una máquina de escribir, pero con un televisor conectado. En una revista leí que pronto todo funcionará con computadora. Me gustaría comprarme una y aprender a usarla, pero vale 90.000 pesetas. Lo que más me gusta es un juego donde puedes jugar a ping-pong. Mari, esta setmana ha sigut molt dura. Què passa, Eugeni? Et trobo molt a faltar. Tinc ganes d'estar en casa. M'agrada molt Bogotà. Ningú t'obliga a estar allí. Si no et trobes bé, pots tornar quan vulguis. Tu saps, no? Però crec que estigues allí és una experiència molt enriquidora. Sí, ja ho sé. Però és que estic fart de Bogotà. Em trobo a faltar el menjar. La paella, els entrepans de pernil, la mallorquina, els boclons en olives, la nocilla. Home, però hi haurà algun Nutella o algo paregut per allí? Sí, però la nocilla és millor. A més, també trobo a faltar la mar. La mar?
Pero si a ti no te agrada ni la arena ni nadar. Ya, pero me agrada ver la mar, saber que está ahí. Me agrada el aire de la mar y el olor. Bueno, també t'ho faltar les olors de Sueca. Crec que és el que més m'agrada de Sueca. Ara Sueca farà olor a fang. Els camps d'arròs estaran inundats i estarà ple d'ànecs i garces. Sí, les tirades estan a punt de començar. D'ací poc, tota Sueca farà olor a taronja. Els tarongers ja deuen estar plens de taronges. I en primavera fa una de les olors que més t'agrada a tu. Atzar, m'encanta eixa olor. I en estiu a què fa olor? En estiu m'agrada passejar per la Marchal i sentir l'olor de l'arròs. Ara dis-me què t'agrada de Bogotà. Què m'agrada de Bogotà? Seria més fàcil dir que no m'agrada. Ja, però jo vull saber què t'agrada. Doncs m'agraden unes coses de menjar que es diuen tamales, que no sé exactament, però és com un puchero enrotllat amb fulla de platanero. Està bo. També m'agrada un dolç que es diu arequipe. Està superdolç. Si provares t'enganxaria segur. Quan tornes t'enduré un poquet. Vale. I saps què m'agrada també? Saps que quan els colombians suquen formatge en el xocolate. Què? Sí, dona molt de fàstic, però és. Ho has provat, això? Sí, realment està bo. Saps què m'agrada també? Els xarcos. Sí? Els xarcos? Així plou molt, sempre és dolent, per el fenomen de la Niña. I els carrers, com estan molt mal asfaltats, sempre està ple de xarcos. Però tens que anar votant, sempre per anar a un lloc tens que anar votant, per així és un canguro. Hasta les abueles van votant. És molt divertit. Ja estàs més content? Sí, gràcies, Mari. Sempre m'animes. Mari, últimament estic molt calent. Ja estem a altra volta, Eugeni. No m'ensenyaràs una mamella? No, ¿Per qué no? perquè segur que estàs grabando. No estoy grabando, Mari, te lo jure. Sí, ya. ¿Y si te enseño yo la polla para demostrarte que no estoy grabando? Que no vull veure la teva xufa, que la tinc molt vista. Ui, i per culpa de documental em vaig a quedar sense sexe virtual tot aquest temps? Això ho has triat tu. Per a què tries esta temàtica? Haver triat una altra cosa? Però no tinc càmera. Te l'alquiles. Prefereix gastar-me aquests diners en un viatge a l'Amazones. Como tú dijiste, con la llegada de la primavera las mariposas han salido de los capullos, aunque esperaba que fueran más bonitas. Me hubiera gustado que las hubiésemos visto salir juntos. A mí la llegada de la primavera también me ha afectado. Tengo tantas ganas de estar contigo y hacer las mismas cosas que hicimos la semana de permiso, y otras distintas. Me gustaría que estuviésemos en la casa de la playa, besándonos, mordiéndonos, jugando a cogernos el labio inferior, hasta que caemos al suelo. Hay una manta para no helarnos, y seguimos revolcándonos. Luego, yo me quedo acostada en el suelo, abro mucho las piernas, tomo tu pene, y poco a poco lo introduzco en mi vagina hasta el final. Para. Estàs massa fort. No pot eixir en el documental, és massa íntim. Si ho veu mon pare, me mata. Mari, em pots explicar una cosa? Què vols saber? Esta matí he vist unes fotos en Facebook. Quines fotos? No et facis la popa? Unes fotos en què estaves molt abraçada a un xicón? Ah, ixes fotos. Ah, ixes fotos. A mi em dóna igual. El que passa és que me molesta que esta matí estaven i ara ja no estan les fotos. Perquè li he dit que les llevara. No volia que les vegueres perquè sabia que el posaries així. Aixina com? Celós per tonteries. Jo no estic celós. Estic poc mosquejat i ja està. No vull saber què feies amb aquest xic. Això no és estar celós. Si no estigueres en Bogotà no el posaries aixina. Estàs canviant. Home, segur que estàs gravant-me i no m'agrada que me graves quan estem discutint. Hola, Mari. Soc Eugeni. Sí, no només vull demanar-te perdó, Mari Carme. No, ja ho sé, no m'hauré tingut que posar aixina. Ja ho sé. No estic gravant. Mari Carme, no puc gravar les converses de telèfon. Només puc gravar les de Skype. Me perdones? Sí, ja ho sé. Sí.
Sí, vale. Ah, només tenies que dir-me que era per un treball de classe i ja està. No passa res. Vale. Sí. Chévere. Sí, ara dic chévere. Eugeni, d'on has tret aquest barret tan xulo? Pareixes Indiana Jones. T'agrada? Me vaig comprar l'altre dia. Molt. Mari, vull que em contes com es van conèixer i com va ser la nostra història junts. Jo? Que tu no te'n recordes? Sí que me'n recorde, però és per al docu. Però crec que quedarà millor que contes tu que aquells que jo contant altra volta. Vale. I per on comença? Pues conta com es van conèixer. Eugeni i ens vam conèixer a l'institut. Cursàvem una adaptativa sobre audiovisuals i allí haguem de fer un curt, el nostre primer curt junts. En realitat era un esport, però... Bueno. Després de l'èxit, Eugeni em va proposar que protagonitzara un curtmetratge sobre cinema negre que estava preparant. Bona nit, soc Elena Bodiet. Soc model i necessito la seva ajuda. Què puc fer per tu, nineta? I això va ser la primera vegada que vaig anar a sa casa. I bé, allí em va mostrar la seva col·lecció de segells, la de monedes, la de discos de sarsuela, la de jocs de taula, la de fòssils, la de minerals. T'has deixat la de cotxes d'escalèstric. Així és de veres. I bé, a l'entrar a la seva habitació per a canviar-me el vestuari, vaig veure que tenia una colxa de gnomos. Encara tinc eixa colxa. Ja ho sé, ja. I quan la vaig veure vaig pensar, mare meva, m'he posat, això és el que em faltava per al duro. M'agrada molt eixa colxa. Quina colxa més infantil. Hem fet l'amor moltes vegades per eixa colxa i mai t'has queixat. A més, jo era molt friqui, però tu en eixa època eres fallera. Mira. Chica, no te marches. Mari. Un pase. Va, vine sí. Te de Sevilla. Te de casa ayer. Chica, vine. La casa ya. Això no m'ho perdonaràs mai, Quan acabarem l'institut triarem la mateixa carrera i anarem a la mateixa universitat. Allí ens veiem tots els dies. Parlàvem tots els dies, anàvem junts a classe i al final les besàvem tots els dies. Mira com fumem, Amb els companys de classe farem una quadrilla d'amics, amb els que rodaren curs durant més de 5 anys. Ja. Acció! Va, sorpresa, va! No, tornem. Vale. Esperem d'acabar. Crim Passional tracta la història d'un triàngul amorós que té un final molt tràgic. 1.1 segunda. A més, jo feia teatre a Sueca i Eugeni s'apuntà amb mi. Em vaig preguntar quan encara no érem nòvios, per veure si podia ligar amb tu. Ja ho sé, ja. Farem a mandar obres de teatre. Sobretot infantils. Hem fet cada obra més roïn, Mari. Ja, però també n'han fet de boniques, com Jo del Cendrós o Monotonia. Internet? Parlen per l'ordinador. Que guai! Mari, m'agrada més la història de mon pare i ma mare. Hi havia més acció, hi havia un tren i saltava mon pare per a salvar-la i tot. Ja, però això és mentira, Eugeni. Ja, però a mi m'agraden les mentides. A més, si eliminen aquestes mentidetes i aquests detalls, la nostra relació amb els meus pares és molt pareguda. Què vols dir? Doncs que llegint les cartes dels meus pares m'ha donat que, tot i la diferència generacional, no ens diferenciem tant. Les cartes que li enviava a mon pare i a ma mare podria perfectament enviar-te-les jo a tu, saps? Canviant 4 detalls. Te'n recordes quan gravarem ja un documental sobre relacions, un que fèrem fa temps? Quin documental? Un sobre relacions que fèrem, però no eren a distància, eren al contrari, perquè fèrem en càmera oculta. No sé què vols dir, no t'entenc. El vídeo secret. Ni te socorris que mostra una imatge de vídeo secret. Eugeni, això ens val de pràctica de classe, però segur. ¿Soy balance de blancos? ¿Qué tienes que hacer balance de blancos? Mamá, ¿y qué pasa? Ostras, es que queden superchulos els ulls aixina. Mira, mira. ¿No has sentido algo?
Estos dies no he tingut notícies teues i t'he trobat molt a faltar. Espero que pront et pugues posar en contacte amb mi. M'he passat tota la setmana trista i de mal humor. Damunt estic en la regla i em fa molt de mal. De nit, quan me'n vaig a dormir, m'imagine que estàs al meu costat i m'abraces molt fort i fem l'amor com aquell dia en la casa de la platja. De vegades agafe la jaqueta que et deixares a ma casa i començo a olorar-la per sentir la teua olor i transportar-me als teus braços. Per favor, truca'm quan pugues. Supose que serà difícil trobar cobertura o internet a l'Amazones, però necessites saber de tu. Escriu-me un mail o envia'm una paloma missatgera o un missatge en una botella. T'estime, Mari Carmen. No sé com ho faran els meus pares. El què? Doncs continuar enamorats i separats al mateix temps. Doncs igual que nosaltres, o no? M'està costant molt fer este documental. Esperes que contes les nostres misèries per a que la professora et fiqui bona nota? Ho faig per la nota. Pensava que era una bona idea. Ja no m'estimes tant? Els meus pares ni tan sols podien veure's i es passaven dies sense saber l'un de l'altre i nosaltres els veiem quasi tots els dies. No m'has contestat. Clar que t'estime, Mari, però és molt més difícil. No sé com poden aguantar tant. Per què no li preguntes a ton pare? Hola, pare. Bon dia, Eugenio. Ja no te veig. Sí, ja ho sé. Sí, vale, ja va. Vale, vull fer-te unes preguntes que lo que t'havia comentat sobre el documental, ¿vale? De les relacions a distància. ¿Vale? Sí. Vull que m'expliques un poc com era la relació a distància en cartes entre tu i la mamà. Era molt fluida i quasi tots els dies escrivíem una carta, o cada 2 dies. Però les cartes no arribaven tots els dies, a vegades s'amuntonaven i arribaven 3 o 4 a l'hora. I entonces anava llegint-les moltes vegades. I una carta, per a saborir-la bé, la llegies 3 o 4 vegades. I sempre estaves esperant a que arribava una carta, com si te donaren de menjar, igual. I quan podies tardar sense tindre carta? A vegades una setmana, però a vegades venien 3 a l'hora. Una setmana o 5 dies. Alguna vegada ja assistia al telèfon i alguna vegada tenia accés al telèfon, però com en casa no n'hi havia, tenia que buscar un familiar per a poder tocar per telèfon, des d'una cabina. I quant de temps podíeu passar sense veure-vos? Sense tenir permís? 3 mesos. Cada 3 mesos ens veiem. I què saps? Un dia allí en ella o 2? O com? No, un fin de setmana. Jo dissabte i diumenge, i el diumenge per l'esplaya pujava a l'autobús i l'endemà de matí, a les 5 del matí, arribava al quartel. I haver preferit tindre Skype o cartes? Skype és millor, però la carta no deixa de ser important, perquè queda guardat tot i sempre pots consultar i llegir-les, i tornar-les a rellegir. La relació hauria sigut diferent si hagués tingut Skype que si hagués tingut cartes? O igual? No, mateixa, igual. Però haureu discutit més, no? Si haureu tingut... Perquè en carta discutíeu? No, no discutíem, cada un contava el que feia l'altre. I per l'Skype haureu discutit més, no? O què? Possiblement sí. I com es fa per a poder mantenir una relació a distància? Així, per a no pensar en altres coses. Per a no avorrir-te. Sempre deixar una esperança, dir-li que la vols veure, que vols estar en ella, que sempre estàs pensant en ella, moltíssimes vegades, i contar-li moltíssimes coses quotidianes que te passen. Això crea un al·licient i és com una pel·lícula d'estes, bueno, una pel·lícula no, una sèrie en la que tots els dies vas a veure-la, doncs això crea també una addicció a esperar una carta. Per últim, explica'm com es fa una paella. Esta és l'última carta que t'escric. Demà per fi és l'últim dia de la mili. Ha sigut un any difícil al estar lluny de tu. L'espera de les teues cartes ha sigut molt llarga. Si estava 3 o 4 dies sense rebre carta, passava una setmana fatal. Però pront estarem junts. No saps com troba a faltar les teues carícies. Jo he guardat totes les cartes en una caixa, segur que tu també les tens guardades.
Espere que pront eixes cartes estiguen juntes en la mateixa caixa, al igual que nosaltres dos. Saps que les coses entre nosaltres no van massa bé. Ja ho sé. Em costa molt veure't com et veia abans. No sé si és la distància o jo què sé. Suposo que és la falta de contacte físic. Necessite olorar-te, palpar-te, sentir-te. Crec que hauries deixar de fer aquest maleït documental. No crec que siga el documental el que hagi desgastat la relació. I què és? No sé. Doncs l'estar lluny de l'altre, l'eixir fora de casa te fa veure les coses diferents. A més, he conegut a nova gent. Hi ha una altra xica? No, Mari, no. No n'hi ha una altra xica, te ho jure. Només que crec que hauríem de deixar que corre el temps i que ens aclarim un poc i veure què passa. Vols veure què passa? Sí, quan torni a Sueca vull veure si ens tornem a estimar com abans o no. I què passa amb el documental? Doncs he pensat que no el vaig a fer. Que no el vas a fer? Després de totes les discussions que han tingut per culpa del documental? Estàs tallant de mi perquè vols un final per al documental. Què? No, Mari. L'altre dia em digues que no sabies com acabar-lo. Este és el final que buscaves. No digues tonteries, Mari. Estàs rient-te. No em fa gràcia. Sempre que el rius, dius mentides. Eres un cabrón. A sacrificar la nostra relació per un maleït documental. Mari. A veure, pensava dir-te quan parara de gravar, collí. Doncs grava això. Tu, jo i el documental hem acabat. Merda. Bueno, no és el final que esperava, però em pot servir. Bé, repetim. Mareta, Mareta, a nit vaig somiar que una nineta m'havies comprat. La nina tenia bonicos els ulls, la cara ben fina i els cabells molt rulls. Hola, Clàudia, què tal? Hola, Robert, com va? Molt bé, així estem. Necessito que em facis un favor. Dis-me. Mira, vull fer un documental sobre relacions a distància. Que guai. Sí, però vull que et facis passar per la meva nòvia, si a Tomàs no li importa. Claro, home, si és per a una pel·lícula. Vale. La meva idea és fer un documental que critique el voyeurisme de la gent. Eixa mania que tenim tots de poder mirar per un forat la vida privada dels demés, per a nosaltres entendre-nos millor. A més, si veiem la vida privada dels demés per televisió, diguem, això és per basura, però si la veiem en el gent, diguem, és art. I com vas a fer-ho? Doncs vull simular que jo estic per Europa o per Amèrica amb alguna beca i tu t'has quedat en Sueca. Entonces m'he inventat unes cartes entre els meus pares i unes converses entre nosaltres i vull anar intercanviant. Carta-conversa. El que vull demostrar és que les relacions a distància no han canviat tant, encara que els mitjans de comunicació sí que ho han fet. Tot i que el tema principal del documental són les mentides. Les mentides? Sí, mostrar la relació a distància és una excusa per a ensenyar a l'espectador que tot pot estar manipulat, no? Que fins i tot els documentals poden contar-te coses falses. Fins i tot el que jo estic dient podria estar escrit en un guió ara. Sembla superinteressant, Eugeni. Eugeni no, Mari, collons, Robert! Ostres! La repetim? Altra volta! Home, no anem a deixar-ho així, no? No és igual, tu talla al final. Perdona, talla al final ja. Canvia la camisa, vale? Anem a gravar l'escena en què discutim per les fotos de Facebook. És que jo crec que esta escena no s'entén, Eugeni, això on va? Això va al final, quan acaben els crèdits, entre els crèdits i el final... Esta escena va al final, després dels títols de crèdit. Però jo crec que no s'entendrà, no se sabrà si tu i jo som parella, si hem sigut, què és el que som. Realment t'importa si som parella? T'agrada aquesta frase per acabar el docu? La vaig pensar ahir.